Benvinguts a l'entrevista d'avui divendres 17 de novembre. Avui hem convidat a SOS Costa Brava i Salvem la platja de Pals perquè volem tractar dos temes, el Conservatori del Litoral i també la instal·lació de 6.800 plaques al municipi de Pals en 50.000 metres quadrats. Tot aquest impacte ens explicarà millor en Pau Boix, president de Salvem la platja de Pals i vicepresident de SOS Costa Brava. Benvingut, Pau. Moltes gràcies per la invitació. Anem a parlar una miqueta de tots aquests temes que acabem de presentar. Ara mateix que estem parlant, s'està celebrant en l'Auditori Josep Irla de Girona aquesta jornada per parlar sobre la constitució del Conservatori del Litoral per part de SOS Costa Brava, però també tenim el tema de Pals per una altra banda. Si et sembla, primer parlem de qui sou des de Salvem la platja de Pals i qui sou des de SOS Costa Brava i així ja comencem a introduir l'audiència, ja que hem parlat molts cops amb vosaltres, però no està de més recordar-ho a casa i així ja introduïm els temes. Bé, jo soc president de l'associació Salvem la platja de Pals, que és una associació molt petita de l'àmbit de la platja de Pals, que agafa diferents municipis, no només Pals, també Begur i l'Estartit, no? Però també té una preocupació per el que és tota la Costa Brava i tot el litoral català. I vam constituir a Pals ara fa 5 anys, a SOS Costa Brava, que és una federació d'entitats ecologistes que en aquests moments engloba 25 entitats, i en la que jo soc el vicepresident. Molt bé, Pau. En segon lloc, m'agradaria tractar alguns dels temes que es posaran sobre la taula durant la jornada que ara mateix s'està celebrant, que li queda poquet ja per acabar-se, a l'Auditori Josep Irla de Girona, com bé dèiem, perquè vam conèixer que l'any 2020 el Parlament de Catalunya va aprovar que es fes el Conservatori del Litoral i encara estem esperant, no? Quina és la situació en la que es troba ara? En l'últim moment de l'aprovació definitiva de la llei, el Parlament es va poder introduir una esmena, que era la disposició addicional, en la qual obligava a la Generalitat a constituir el Conservatori Litoral en menys de 2 anys, però bé, ja han passat els 2 anys i la cosa continua igual, i llavors és la tercera jornada que hem fet des de SOS Costa Brava per implicar administració, polítics, ajuntaments, Generalitat, i per impulsar la constitució definitiva, que creiem que és de caràcter molt urgent. Per què diries que és tan important fer realitat ja aquest organisme i què és el que aportaria i es podria treballar des de dins? Bé, així com la Generalitat sempre ha tingut l'Incasòl, que és un institut del sòl per l'adquisició i la promoció del sòl industrial, creiem que és molt més important encara, o tan important com ho ha sigut l'Incasòl, el Conservatori del Litoral, que hauria de ser una entitat amb un finançament específic, únic. Aquest conservatori creiem que s'hauria de finançar a través de la taxa turística i, evidentment, també a través dels pressupostos generals de la Generalitat. Llavors, creiem que és molt important aquest conservatori, que seria primordial per tot allà on no hem pogut arribar amb el pla director urbanístic, que ha desclassificat 25.000 habitatges de segona residència al litoral gironí. Encara tenim un potencial a la Costa Brava de 50.000 segones residències que es construiran, moltes d'elles, en entorns naturals d'importància cabdal. Pensem que estan en els primers metres. Ara mateix estic pensant un cas molt emblemàtic, que s'està a punt de construir a la Pineda d'Angori un edifici de 4 plantes a menys de 200 metres de l'aigua, del mar, un lloc molt emblemàtic, però tants altres exemples, podríem parlar de molts exemples. Molts exemples que tenim molt a prop de casa nostra i també d'altres municipis com podem parlar Roses o Platja d'Aro, que també formaran part d'una de les taules rodones de l'acte que s'està celebrant ara mateix a Girona. Entenem, doncs, que la celebració de l'acte d'avui, organització de l'acte d'avui, és una reivindicació directa que això ha de ser una realitat imminent per totes aquestes modificacions que m'estaves presentant ara, no, Pau? Sí, o sigui, nosaltres volem primer obrir al públic, que tothom hi participi, volem que sigui una cosa que realment tothom vulgui liderar-la, que tothom hi participi, tant, evidentment, entitats ecologistes, el sector, la societat civil, però també els acadèmics i, sobretot, els redactors de les lleis, que són els que han també d'incorporar totes les nostres demandes. No demanem més que s'adquireixin aquells terrenys d'especial valor ambiental, que, evidentment, tenen un preu i, per tant, la Generalitat hauria de tenir un pressupost ja per poder adquirir aquests terrenys, el preu que marqui el preu de mercat,
i que siguin adquirits, com ha passat en molts altres països. Un exemple molt bo que tenim de conservatori del litoral i zones lacustres, perquè també agafa zones de ribera i lacustres, és França. França ha adquirit al voltant del 70-80% dels terrenys del litoral i és un exemple brillant de com durant aquests 30 anys ha anat podent adquirir tots aquests terrenys i gràcies a això s'ha pogut preservar tot el litoral francès. Ara, abans de parlar sobre la instal·lació de les 6.800 plaques al municipi de Pals, una última pregunta sobre el tema del Conservatori del Litoral. Creieu que el govern no ho veu prioritari per alguna raó relacionada amb el benefici turístic de tots aquests municipis que engloba el litoral? O ben bé quina és la raó d'aquesta tardança? Bé, jo crec sincerament que el fet que tu dediquis part de la taxa turística a revertir-ho i als municipis per crear un valor afegit, per conservar el paisatge, per conservar el medi ambient, és part de l'atractiu, perquè si tu et quedes sense natura, el principal motiu de que vinguin els visitants és precisament els seus valors naturals, els seus valors ambientals. I llavors tenim en compte també que la gran majoria de persones que venen a la Costa Brava són catalans. Nosaltres moltes vegades diem, no, els turistes, gent de fora, que ve aquí, que no té cap consideració per al territori. Això no és cert. O sigui, la gran importància, més de la meitat del turisme a la Costa Brava és català. Per tant, això tampoc no és cert. Nosaltres mateixos som els qui hem de lluitar per conservar el paisatge. Clar, també existeix el turisme sostenible i molta de la gent que teniu adherida a SOS Costa Brava de ben segur que és gent que també fa turisme a la zona sense necessitat de viure tot l'any, però un turisme sostenible i amb valors, no? Que és el que... Sí, sobretot també el turisme de proximitat, que és el que ara ens estan volent prohibir, els avions per poder fer turisme, doncs què millor de fer turisme de proximitat, de la gent que pugui, els catalans que poden aprofitar-se també de tots aquests paisatges, de tota aquesta natura, que són els primers que haurien de valorar per poder-lo conservar. Ara, aprofitant una mica aquesta comparativa contradictòria, anem a parlar directament de la instal·lació d'aquestes plaques que es volia fer a Pals. Des de Salvem la platja de Pals, com presenteu la situació i què és el que reivindiqueu? Bé, la realitat és que a Catalunya s'estan fent les coses, considerem que s'estan fent les coses malament. S'hauria de començar fent un pla territorial que prioritzi en quins entorns és adequat desenvolupar tota aquesta nova generació de centrals eòlica i fotovoltaica. Pensem també que en paral·lel tenim l'aprovació del POEM, que és el Pla d'Ordenació Marítim, en el qual es preveu una gran zona eòlica que, segons el nostre parer, tindrà un efecte molt negatiu sobre la biodiversitat i la natura i el fons marí. I en paral·lel hi ha un descontrol total. La majoria de municipis no han fet la feina, que és incorporar una modificació puntual al Pla General de cada ajuntament per poder regular on es pot ubicar la generació, on es poden ficar les centrals eòliques i fotovoltaiques, i moltes empreses privades s'aprofiten d'aquest buit legal, que encara la Generalitat no ha fet els deures ni els municipis, com és el cas de Pals, i ens trobem amb un exemple clar de falta de regulació, perquè en aquest cas concret estem parlant d'un sòl inundable, d'especial valor ambiental, està rodejat per 3 rieres, és un terreny agrícola d'alt valor agrari i protegit amb denominació d'origen, i els mateixos propietaris tenen el mateix terreny que el divideix la carretera, i just davant d'on es vol ficar la central de fotovoltaica hi ha un terreny urbà, industrial, abandonat. Per tant, és un clar exemple que les coses s'estan fent al revés. Que s'hauria de començar pels sòls urbans, sobretot aquells que estan ja alterats i els que estan abandonats, i després, si cal, si és que és necessari, ocupar altres terrenys
de més valor agrícola, forestal, ambiental. O sigui, la feina ha de començar des del municipi, ho dic perquè ho tinguin a casa, no? És el que vosaltres voleu fer veure, que si el municipi no estableix aquests terrenys i no es reorganitza com per dir, val, aquí sí, aquí no, les empreses privades faran el que vulguin. Sí, exactament. És que, de fet, ni l'Ajuntament hi participa. Si no hi ha una modificació puntual amb una suspensió fins que no s'aprovi definitivament com s'ha d'organitzar les centrals fotovoltaiques eòliques en el municipi, llavors passa directament a sòl, com que és sòl no urbanitzable d'especial protecció, això va directament als serveis territorials d'acció climàtica, que són els qui decideixen. Llavors, com que Acció Climàtica tampoc ha fet els seus deures, que hauria d'haver sigut el PLATER, PLATER és el Pla Territorial d'Energies Renovables, en sòl no urbanitzables de tot Catalunya, el que s'hauria de fer és regular en quins terrenys és prioritari, en quins terrenys hi ha més impacte acústic o contaminació o separació de nuclis urbans o impacte ecològic, per exemple, en espècies en perill d'extinció, o valor agrícola d'especial producció agrària, o terrenys inundables, on no s'hi podria de poder ficar instal·lacions que s'acabaran destruint perquè són terrenys inundables. Doncs, en comptes de fer tot això, deixen a la lliure acció de les empreses privades perquè puguin ocupar els terrenys que els hi doni la gana. Tant si tenen valor, per exemple, criteris de protecció de sòls no urbanitzables, protecció de carenes, protecció per valors forestals, protecció per connectivitat de biodiversitat, és a dir, terrenys d'especial protecció, parcs naturals, que s'hauria d'evitar, la xarxa Natura 2000, que tenen una especial protecció, PEINS, doncs tots aquests terrenys que ara mateix podrien implementar centrals fotovoltaiques, s'hauria d'evitar i començar per als terrenys que són alterats. Per exemple, nosaltres sempre pensem, Pals té equipaments públics, grans cobertes desaprofitades, per exemple, el polivalent o el poliesportiu o la llar de jubilats, que no... Sí que és veritat que Pals, per exemple, és un poble que està protegit perquè és un bé cultural, patrimoni, i en aquella zona del Padró específicament s'hauria de fer un fotovoltaic d'autoabastament que no tingués un impacte de visió, però tota la part nova, on estan aquests equipaments públics, inclús, per exemple, si s'està fent ara fotovoltaic per l'estació de policia i la biblioteca, aprofitar tot l'aparcament que hi ha a la plaça i es podria fer cobert, amb una coberta fotovoltaica, aprofitar el poliesportiu. Estem parlant de grans superfícies. Hi ha municipis de l'entorn que ho han fet, que han aprofitat cobertes públiques per poder fer autoabastament dels consumidors, que anirien, a més, tindrien un bé social, perquè no seria una empresa privada que va allà a vendre a la xarxa elèctrica, sinó que tindria un efecte directe en estalvi energètic. Sí, totalment, i mentre m'ho explicàveu, se m'han vingut mils exemples, no només del Baix Empordà, sinó ja estem parlant de tota la província de Girona i més, que han implementat aquest model que comentàveu. D'altra banda, des de Salvem la platja de Pals, què és el que s'ha fet per reivindicar-ho i en quina situació es troba ara aquesta qüestió? Nosaltres hem estat treballant molt amb la xarxa de transició energètica justa, que plega molts municipis a tot Catalunya, entitats ecologistes, entitats socials. Volem un model social que prioritzi la pobresa energètica, que prioritzi l'autoabastament, que prioritzi la construcció de centrals eòliques i centrals, sobretot fotovoltaiques, en entorns alterats, en entorns on hi hagi menys impacte ambiental. Sempre ens estan venent la moto, que les energies renovables són ecològicament, són verdes, són ecològicament viables, etc. Perdona, per exemple, el POEM del Golf de Roses i la Badia de Pals, perquè és un POEM que té 250 quilòmetres quadrats, que agafa des del Cap de Creus fins al Cap de Begur, té un impacte brutal i tindrà un efecte sobre el fons marí, sobre la biodiversitat i sobre la natura, impacte brutal. I molts científics ens ho estan dient i estem donant l'esquena a la ciència.
I abans de començar a destruir natura, hem de començar a construir les centrals fotovoltaiques i eòliques en entorns alterats. Per exemple, hi ha estudis que diuen que es pot cobrir parts d'infraestructura, com pot ser autopistes, autovies, ferrocarrils, places, entorns urbans, cobertes de polígons industrials. En el cas de Pals és paradigmàtic. El mateix propietari té un terreny abandonat industrial davant d'on vol Acció Climàtica ficar-nos la central fotovoltaica, que recordem són 50.000 metres quadrats plastificant un terreny agrícola d'especial protecció, inundable i d'alta producció agrària, de denominació d'origen. Per tant, és un còctel que no hauria d'estar permès, creiem. Doncs nosaltres encantats de poder-us oferir aquest espai per donar veu a la vostra reivindicació. Qualsevol entitat que vulgui fer-ho és convidada. Pau, moltes gràcies per tota la informació que ens has aportat, per aclarir quin és el problema i què és el que s'ha fet des de Salvem la Platja de Pals, també per tot el tema de la llei del Conservatori del Litoral. Esperem que aquest acte hagi estat tot un èxit, que l'Auditori Josep Irla hagi inundat les seves butaques. I ja sabeu, qualsevol cosa nova que ens vulgueu explicar, esteu convidats. Moltes gràcies. Doncs fins aquí l'entrevista d'avui divendres 17. Esperem que tingueu molt bon cap de setmana i podreu recuperar la nostra pàgina web i qualsevol informació relacionada amb SOS Costa Brava també la podeu trobar a soscostabrava.cat. Gràcies.